Aquest mes de juliol, Premià de Dalt celebra una fita molt especial, els 30 anys d'història del Festival Jazz a la nit. 3 dècades convertint-se en un referent musical al Maresme i en una de les cites culturals més consolidades al municipi. La 30a edició del festival va començar el passat 3 de juliol i s'allargarà fins al 31. Durant 5 divendres consecutius, els Jardins de Can Figueres es convertiran en l'escenari d'un cicle que reunirà algunes de les formacions més destacades de l'escena jazzística del país. 30 anys de jazz, jo tinc la sort de ser regidor en aquesta efemèride, vaig tenir la sort de ser regidor de l'efemèride 25 i és que és molt xulo poder celebrar avui el primer dia, la primera nit de jazz, l'estrena dels 5 concerts. Hi ha molta feina darrere, com podeu veure hem canviat la marca, tot està envoltat d'aquest logo del 30è aniversari, i són 5 concerts, 5 concertassos, que jo convido la gent a venir, avui és el primer. Prop de 400 persones, per tant, té poder de convocatòria al jazz, que és una cosa que ens hem de felicitar, i, com sempre, donar les gràcies a tots els departaments implicats i poder celebrar el 30è aniversari a Premià a un espai com aquest, sent regidor de Cultura i sent del poble, no té preu. Per commemorar aquest aniversari tan significatiu, la Regidoria de Cultura ha preparat una programació especial amb propostes de gran format i projectes consolidats que ofereixen una mirada àmplia al jazz actual, combinant tradició, talent i noves sonoritats. Enguany, per celebrar la 30a edició del Jazz a la nit de Premià de Dalt, vam partir de convidar a grans formacions. Nosaltres cada any intentem a cada edició cloure sempre amb una gran formació, en format Big Band. Doncs aquest any el que volíem era celebrar-ho a la gran als 5 concerts. I casualment, quan ja teníem tots els grups seleccionats, vam veure que també coincidien 4 dels 5 celebràvem l'aniversari, 10, 20 i 30, o sigui que va ser tot rodó. L'encarregada d'inaugurar aquesta edició tan especial va ser la Barcelona Jazz Band, que també celebra enguany el seu 30è aniversari. La formació va oferir un concert vibrant i ple de ritme, que va captivar el públic assistent. Considerada la Big Band estable i professional més antiga de Catalunya, la Barcelona Jazz Band està integrada per algunes de les figures més destacades del jazz del nostre país i va ser l'encarregada de donar el tret de sortida a un cicle que promet grans nits de música. La programació continuarà els pròxims divendres amb les actuacions de Lluís Coloma en His Musical Troupe XXL, la Sant Andreu Jazz Band, Drop Collective i, per tancar el festival, Big Easy Crew, el 31 de juliol. Aquesta 30a edició es presenta com una autèntica celebració del jazz, amb propostes de qualitat i una oferta musical pensada per a tots els públics. La veritat és que venim molt contents, hem vist que està molt ben organitzat, tot el tema de l'entrada i el menjar, i ara molt contents de poder tenir aquesta oferta cultural tan a prop de casa. Cada any venim, cada any. I bé, quan arribem està tot això ple. Normalment ens posem allà darrere. Sort d'aquests amics que han vingut abans i han trobat una taula. Vaja, estic encantada de la vida d'estar aquí, perquè ens agrada molt el jazz. Tots els concerts tenen lloc als Jardins de Can Figueres a les 10 de la nit, amb obertura de portes a 8:45. El recinte també disposa de servei de bar i monitoratge. Les entrades es poden comprar anticipadament a través de la plataforma premiadedalt.ticketara.com. El Festival Jazz a la nit està organitzat per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Premià de Dalt, amb el suport de la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya.